Benvinguts a aquesta 13a edició de la First Lego League. Gràcies a tots per vindre, benvinguts pares, benvinguts alumnes, participants, tots els que avui ens veniu a veure aquí. Donem per inaugurada aquesta 13a edició de la First Lego League i simplement començarem amb els parlaments. En primer lloc serà la senyora Magda Valls, directora de l'EPS de la UDL, la que ens dirigirà unes paraules. Bon dia a tots i totes. Ja tenim els equips preparats, s'estan repartint pels diferents llocs de la universitat, els grups Explore, Challenge, els que estan al pit entrenant, els que ja estan a punt d'arribar perquè començaran a fer el joc del robot. La veritat és que aquest any la temàtica és molt xula, Masterpiece, que vol dir que hem de veure com combinar l'art i la tecnologia per poder fer una societat millor. El Premi Ingenier Soy, Universitat de Lleida, el guanyador amb accés a la gran final nacional, que és el major reconeixement atorgat a un equip First Lego League, destacat per ser un model en el respecte als valors First i havia assolit l'excel·lència i innovació tant en el disseny del robot com en el projecte científic, és per... l'equip Robotech de Mollerussa.